Abans saludem l'Espartac i el Màrius Serra. Aquesta setmana estan en un escenari privilegiat, a Rupit i Pruit. On sou exactament, Espartac? Doncs mira, situat amb les millors vistes, de seguida les compartim amb tots vosaltres. Deies Rupit i Pruit, som a la comarca d'Osona, 295 habitants, i això, un dels pobles més fotografiats del país per la seva bellesa. Aquesta és la plaça on treballarem aquesta setmana. I deixeu-me que us mostri més coses, perquè des d'aquí dalt les vistes són privilegiades. Veieu que hi pot pujar molt poca gent, per tant, aquest privilegi el compartim amb vosaltres. Una de les parts més històriques de Rupit, per exemple, fixeu-vos en aquesta roca, just aquí sobre, ara només hi queda una paret, però just aquí sobre hi havia el castell des d'on es controlava tot. Més cap a la dreta podeu veure l'ermita de Santa Magdalena, romànica, preciosa. A darrere hi quedaria el Salt de Sallent. Si no l'heu vist mai, veniu-lo a veure. A més, ara baixa força carregat per l'aigua dels últims dies. I just darrere del Salt de Sallent hi ha la cinglera, amb el pla de Fàbregues. I si mireu aquella roca que penja, com si estigués trencada, és l'Agullola. Més cap a la dreta ens quedaria Tavertet, amb els cingles del Pla Boixer, i estem molt a prop del Pantà de Sau i el Pantà de Susqueda. A més, aquesta zona és la zona del Coll Sacabra, una zona també, un espai d'aquells per descobrir. Hem dit que érem a Osona, la capital és Vic, som molt lluny de Vic. De fet, nosaltres estem fent frontera per aquella banda, la Vall d'en Bas, per tant estem tocant la Garrotxa, i per aquella banda la comarca de la Selva, Sant Hilari Sacalm. Si veniu amb mi, veureu un dels atractius també d'aquesta comarca, que és el Pont Penjat. El Pont Penjat, que el tenim just allà baix de tot. Aquest pont és del 1945 i el va crear un veí, el va idear un veí, que era en Pere Rovira. I ara tinc en Màrius Serra. Màrius, com anem? Bona tarda, Espartac. Doncs sí, som aquí al Pont Penjat, una mica penjats, però si veniu una mica cap aquí veureu que gairebé estarem penjant, perquè això, a part de penjar-se, fimbreja un munt. Anem a veure, ens agafem fort i anem a veure paraules en ruta d'aquesta zona, de la zona de les Guilleries. Veurem verbs impactants, com per exemple emmatxucar, veurem què signifiquen. També intentarem esbrinar què vol dir anar calatrat, però sobretot, intentarem resoldre un enigma, perquè tothom aquí a Rupit m'han assegurat que Rupit és el poble més antic del món. I això ja es remunta fins i tot a temps bíblics, Espartac. Doncs mira, proposem ja als espectadors i a la mateixa taula, Xavi, si m'ho permets, que diguin per què. Per què Rupit és el poble més antic del món. Anem-hi pensant, que és divertit. Molt bé, doncs hi pensem. No sé si algú de la taula té alguna resposta. En qualsevol cas, vull acabar de concretar si té raó aquest espectador que ens deia la solució al fet que Rupit sigui el poble més antic del món. I és que des dels primers humans, des de l'origen dels temps, que es caga a Rupit. Sí, és això? Certament. Doncs, noi, com que ho heu plantejat... Adam cagava a Rupit, que vol dir ajupit. Com el caganer, en posició de caganer. Adam ja cagava a Rupit. No, molt bé. El poble més antic del món. Suposo que el gentilici és rupitencs, no? I rupitenques! I aquí, els tenim aquí. Què tal? Bona tarda, com esteu? Benvinguts. Sisplau, abans, nosaltres ens situem com a centre de control, diguéssim, en aquesta plaça Major, però m'agradaria que veiéssiu els racons. Per una banda, l'ermita de Santa Magdalena allà al fons, preciosa, allò ja ho tenim, i per l'altra, el campanar, on era? Tu estaves al Pont Penjat, Sí, jo penjat estava, sí. El campanar de l'església de Sant Miquel. Preciós, tenia un poble preciós. I Pruit també, Pruit també deu estar bé, suposo. El que passa que no és tan poblat. El tenim a què? A 3 quilòmetres, 4? Només, Deixa'm dir-te que jo era al Pont Penjat, però aquí l'anomenen d'una altra manera, també. Aquí diuen, entra per la... Palanca. La palanca. Per la palanca, però... Sí, perquè un pont, en molts llocs que hem anat amb riu, en diuen palanca de les passeres, però normalment és a un pamet de l'aigua. Aquí sí em diuen, no, hi ha una palanca, i em trobo allò... Qui té vertigen no passa malament. Déu-n'hi-do la palanca. Perquè una palanca pot ser com de llançar-se, també, i no és el cas. O que faci palanca quan hi puja algú en pes, no? Sí. Però ells aquí en diuen la palanca, no? Sí, el camí és la palanca. No t'he entès. No m'has caçat la brometa, Què passava? Res, Tornem-hi un moment. Per cert, sisplau, anem a
Si heu vingut algun cap de setmana aquí, mireu aquestes imatges, és d'aquest pop penjat, si no ens heu vist al principi de la connexió, m'agradaria que el veiéssiu. És obra d'en Pere Rovira. En Pere Rovira va néixer el 1905 i va morir el 1973, és veí de Rupit i va ser un autèntic emprenedor, I va fer aquesta obra, el van construir el 1945 i va ser restaurat el 1994. Però he dit emprenedor, en Pere Rovira. Segurament serà la gent més gran, Però fixa't què diu aquí. Llegeixo, Màrius. Carai, diu palillos finos elefante. Això possiblement li sonarà a algú. Són els escuradents Redondos. Els primers els va inventar també aquest senyor. Rovira, carai. Un crac, En teniu coneixement, d'això? Consta. Que sí? I a banda devia tenir, diguem, una necessitat, no? Havent dinat... És que normalment els emprenedors, quan creen alguna cosa, surt d'una necessitat, Però que sigui rodó ho trobo molt intel·ligent, perquè si no es claven. Deixa els escuradents, que estaràs temptat encara d'agafar-ne. Elefant, no n'agafo cap. Paraules en ruta d'aquesta zona. Quedaria estrany, començar aquí... Molt bé, anem a dites diverses d'aquí de Rupit. Ara hem parlat de la palanca, diu, per entrar-hi, diu, però aquí a Rupit no s'hi entra ni per aire ni per aigua. Per on s'hi entra? Per pedra. Per pedra. Clar, però fixa't una cosa, el nom ve de rupes, del llatí, i rupes ja és un penya-segat, una pedra, en al·lusió a aquesta pedra d'on hi ha tot el castell. Vaja, és que és petri absolutament per tot arreu. Totalment. Ara bé, hi ha una altra dita que me l'haureu d'explicar. A veure. Quan neva a Madrid... Neva a Rupit. Cap de 3 dies. Quan neva a Rupit, cap de 3 dies, neva a Rupit. Primer Madrid i després Primer Rupit. Madrid i després a Rupit. I ara sí que nevi, però hi ha alguna relació Madrid-Rupit a part de la rima? El que no passa a Madrid, passa a Rupit. Això és una altra dita. Sí. Carai. Escolta, però clar, ho volem entendre tot plegat d'on surt, no? D'on ve? És a dir, l'origen d'això? Oh, no sé, ja els avis ho deien. Els avis ho deien i així ha quedat i un no s'ho planteja, sona bé, ho anirem tota la repetint. vida. Clar. Sí que hi ha una relació en Madrid en el sentit que Pruit es va constituir perquè hi va anar un cavaller a Madrid, a demanar-ho, perquè eren 5 cases, oi? Però clar, d'aquí a que nevi allà i nevi, que neva molt aquí, potser? No, ara no gaire, anys enrere molt més. Aquestes darreres setmanes no ha nevat, no? Molt poc. El dia va quedar ben blanc. Va quedar ben blanc, Va quedar blanc. Un dit o un dit, Un dit i mig, teulades un dit totes i ben mig. blanques. Sí. Hi ha anys que no neva, però abans per caure en un metro no costava gaire. Clar. Això ha canviat a tot arreu, Nosaltres, de neu que hi havia. Vostè se'n recorda de no haver anat a escola perquè nevava molt, I tant. I ho recorda amb alegria. Perquè era una casa de pagès, home, hem de pagès, i esclar, havíem d'anar un quart, mitja hora caminant. Doncs ens feia, i llavors els veïns, tothom agafava i feia la pala i fer camí cap aquí, cap allà. Molt bé. I quan això, és a dir, quan estaves a punt de treure la pala i fer una mica de camí, mentre això no passava, a casa com vivíeu? Oh, bé, doncs mira, Estic intentant buscar aquells records, no? A casa meva anàvem a buscar l'aigua allà a la font, a fora, pel bestiar, per nosaltres, a fer camí pel bestiar. Perquè el divendres no existia com a programa. Dius, està nevant, no podem sortir de casa, no anem a escola, mirem el divendres. Mirem el divendres no podia ser. Però en aquella època no podia ser. Era la llar de foc. Per sort hi havia la llar de foc i una bona àvia que t'expliqués algun conte, no? Sí, i tant. I quan havies fet camí, l'endemà tornava a nevar. Això devia passar també, Això passa sovint. També, me'n recordo. Inclús estant aquí, ja vivia aquí a Rupit, llavors. Va venir de fora, vostè? D'on te ve? Jo soc de Pruit. De Pruit. De la casa de Pruit. No semblava que hagués vingut de molt lluny. No, de Pruit. De Pruit, soc d'aquí i em vaig casar i vaig venir a viure aquí a Rupit. Ah, és a dir, el nòvio el va trobar a Rupit. A Rupit. Està bé, i on festejaven, si es pot saber, aquí cap a la palanca? Cap a casa. Cap a casa. Bueno, i llavors, quan ens vam casar, vam venir aquí. Està bé. I en aquí, a Rostolla, també? Aquí m'han dit que fan margeres i van a rostollar. Algú m'ho podria definir amb una mica més de claredat? Rostó i ve del blat segat. Sí. Doncs quan havien acabat la feina anaven a rostollar. Hi havia els cavallons. Perdó, un moment. Sobretot que tingueu micròfon. Què diu, senyora? Els cavallons de les garbes. Les garbes. Per allà estirats, diguem. No, allò t'amagaves a dintre. T'amagaves a dintre. Ara hem arribat al bon... Mira els records, quins somriures provoquen, Tan rient aquí s'ho passen bé. També se'n recorda, senyora? Hombre, sí me'n recordo, i tant. I nosaltres que havíem de fer 3 quarts d'hora per venir a col·legi.
Però estan Que des parlant de de Rostollar, Fàbregues, sí. Ara vostè Fèiem 3 torna a quarts d'hora l'escola. per venir al col·legi i ja rostellaven allà també, Ah, carai! És a dir, el camí d'escola cap a casa... 3 quarts d'hora. I mira, com que érem diversos... Clar, hi havia bastanta gent, llavors a pagès. Agafàvem tota la colla i cap amunt, ja. I de tant en tant algú es perdia. No, no, com anàvem al col·legi, no. Hi ha una contradicció, aquí. De tant en tant es rostolla i de tant en tant no, No ho acabo d'entendre. Hi ha una càmera, però hi ha una un càmera ara periodista mateix, d'aquells intrèpids. Senyor, està fent un reportatge, vostè. Sí, així és, però l'estic fent pel poble de Rupit. Què diu que ara? després el passarem, si tot va bé, a la sala que fa poc que l'inaugurem. Doncs ja ens Doncs miri, convidarem, li puc demanar un favor? I tant. Enfoqui el cargueró. Ja has fumut, perquè jo no sóc d'aquí i Ara, sóc el ara, carregador, ara ja no no sé sé què què és. Assenyaleu-li on ha d'enfocar. On està el- On ha d'enfocar? A veure, on s'ha Allà de posar el darrere. carregador? Aquí. Què era el cargueró? Què és el cargueró? A veure, va. Ui, hi ha una El carregador aquí. ve de càrrega. Sí. Càrrega era els matxos, anaven a baix a sota cingla, a salt de Sallent avall, i els carboners feien carbó. I llavors anaven els matxos a buscar-los, el carbó, amb sàrries, sarrions, i el pujaven aquí. Aquí feien unes estives i llavors venia el camió a buscar-la aquí. O sigui, feien el carregador, la càrrega. Canviaven. I m'han dit que també carregaven pipes. També pipes, sí. A veure, anem a preguntar aquí, què era això? Però què són les les pipes? Bueno, eren soques de què era? De bruc. Unes soques de boix. No eren de girassol, De bruc. No eren de girassol. De bruc portaven, sí, el meu home també en havia fet, unes soques, i llavors es diu que d'això en feien les pipes, no? Les pipes de fumar. Ah, I el meu home havia portat moltes cargues amb els matxos. Sí, sí. molt bé. Molt bé. Carbó i pipes. Per tant, vinga a carregar matxos. Quan diuen matxos, aclarim per a la nostra, diguem, audiència de barcelonina, que es refereixen a animalons, diguem, bàsicament bèsties de càrrega. Matxos. D'acord. Ben apuntat. Dit això, sí, perquè ara estava pensant, jo m'imaginava, segons qui mirés, dient, hosti, hi havia uns tios forts aquí, saps allò? No. Hi havia algú que anava, un traginer, que anava buscant i portava un matxo o dos, portava una càrrega cada un, i ell em portava una altra colla encara. Hi havia un traginer matxo, Són 60 quilos d'allà baix. Molt bé. Què vol dir anar estallat? Quedar estallat, vaja. Bueno, anar feixuc, bueno... Bueno, sí, tenir Que golletes, t'has d'haver cansat caminar, molt, o de fer gimnàs, o... Fixa't que això, nosaltres ens ho hem trobat de vegades al estallat sud. vol dir quan has fet una caminada i has agafat una agulleta. Molt cansat, molt cansat. Però fer estelles, diguem, esbarlar Aigua la amb sucre i fusta... llimona i ja marxa. Ve dels llenyadaires, T'estan donant el remei, Aigua ja, amb per no sucre i quedar... llimona i ja Aigua amb sucre i llimona, gràcies. I l'endemà ja estàs bo. Està bé. També després de fer margeres, també quedes estallat? No, Bueno, això... no seria... Està bé. Escolta'm, Tinc una pregunta, Sí, jo la pregunta és cap a tu, perquè tot ho porta sempre al mateix terreny i jo sé que avui tens com un llistat de paraules d'aquelles, deixa-m'ho dir així perquè és així com ho faràs, marranes. Marranes no, realistes. Realistes. Sí. Però que en tens una... En tinc algunes. Per exemple, què vol dir anar calatrat? Anar de pressa. Anar molt de pressa. Versió femenina, ara. Versió masculina. No. Calatrat. Si em podes la gata, ell. Anar calent. Calatrat. No ho sabia. No. Aquesta senyora ha dit no fotis. No fotis, clar. És anar de pressa, és anar cansat, calatrat. Però miri, senyora, mira què li diu. Ell va per aquí. No, jo pregunto. Ell no va per enlloc, Màrius. Què vol dir exactament? Anar calatrat vol dir anar molt de pressa i també anar calent. Vol dir les dues... De què? De què calent? Ja te pots escalfar l'estufa o d'una altra manera? De mitja navall. De mitja navall. Ara. Llavors, a veure, hi ha una qüestió que és, si va molt calatrat, arriba un moment, diguem, que tothom diu, mira quin noi tan eixerit, és a dir, trempat. Però, a l'inrevés, pot ser que quedis arrupit. No ho sé, això no hauríem de provar-ho. El gest seria aquest. Us heu perdut el gest d'en Màrius. Mireu en Màrius, sisplau. El gest seria aquest, a veure, arrupit. Arrupit, tots arrupit. Aneu d'agafar de mig joves. Però bé, escolta'm. I a més, això que acaba de dir aquest senyor no és veritat.
El què he dit? Aquest senyor acaba de dir que de 70 anys cap amunt, tots a rupit. No, és veritat. I això és fals. I això és fals. Encara els teniu, vosaltres. Això també és veritat. Però perdoni, senyor, jo m'ho han dit moltes amigues meves d'una certa edat que hi ha molts matxos de 70 que no ho tenen arrupit. Perquè tenen foc a la Saps prola, com el tenen? A xuribit. A xuribit, exactament. A xuribit. A xuribit, Això sí. Tot el que baixa puja. Fem una cosa, esquivem aquestes paraules i hi tornem després. Sí, canviem una mica el tema. Quan un camí, em m'han dit una que no coneixia, que m'ha fet molta gràcia, quan un camí fa molts revolts, moltes eixes, com en dieu, què fa? Remingoles. Remingoles, tu! Molt guapa aquesta paraula. Aquesta... no, remini no, No, remingoles. Quan baixaves el cingle, esclar, com que havies de baixar en vertical, doncs anava fent com una ziga-zaga. I en deien remingoles. Per aquí darrere sento, d'aquí a Olot n'hi ha moltes de remingoles. Bé, i escolta, i d'aquí a Vic també, no? També. No tant com cap a Olot. No tant, però... Això són revolts. En canvi, remingoles és diferent. És més petit. Sí, i tant. Més juntes. Més junts. Amb un esbaldrec de la cinglera, allà baixa un camí. Un esbaldrec de la cinglera. A veure, expliquem una mica més això, diguem. Un esbaldrec que vindria a ser un camí... Allà on hi ha un baixant. Un baixant. Penya cap per cada banda i fa les remingoles al mig. I fa les remingoles. Molt bé, ja que som a la muntanya, què és un esquei? Què ho sabem? Aquí? Una esquerda de la pedra. Allà a la cingla, Una esquerda. Posi's una miqueta cap aquí, perquè aquesta senyora digui que vostè està participant molt, però la tinc molt endarrere. Posi's aquí, perfecte. Ara ens entendrem. Molt bé. Llavors hi ha un també nou que diu ser molt tafarut. Què vol dir ser tafarut? Ser molt tafarut, què vol dir? Ser molt xafarder. Molt xafarder, Vol dir ficar el nas per tot. Tafaner. I llavors hi ha una molt divertida, que sabeu què porten els tafaruts? Jo havia dit portar porxets, però m'han dit no, aquí porten una altra cosa. Què porten aquí? Porcells. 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 O sigui, un que porta porcells vol dir que va explicant tafaneries. Però els porcells són porcs, no? No, aquí no. No, aquí no. Aquí no, són porcs, no? Són garrins. Aquí en dieu garrins. Bueno, quan és petit és garrin. Garrí. I quan és gran? Godall. I per tant mai és un porcell. Però sa porcelleta, a Mallorca, es menja porcell, que vol dir porc. Aquí porta porcells, m'ha agradat, diu. Porta espècies, tafaneries, no? Tafaneries, sí. Escampant les tafaneries. Fer safreig, per entendre'n, seria portar porcells. Exacte. Déu-n'hi-do. Aquí tens la banda de... Perdona un moment, Màrius. Jo he col·locat aquí uns senyors, que me'n falta una, vostè també. Són forasters, però que viuen molt a Rupit. Revinguts. Quants anys porteu a Rupit? Ara mateix suposo que uns 60 anys. 60 anys. No a Rupit directament, però que pujo a Rupit 60 anys. Imagina't. I aquest senyor d'aquí també. Quants anys? Vaig venir en 1947. Ja fa uns quants dies per això, Ara t'ha fet fer la suma. T'ha fet fer la resta. Diu, ara... Soc de Can Fanga, jo, Vostè és de Can Fanga, però ja no se'n recorda de Can Fanga. No ho sé, on està la plaça Catalunya? Ja no se'n recorda. Està bé. Bé, banda forasters. Perfecte. Molt bé. Per tant, segur que tots aquests ja tan adoptats ja no esternuden. Què feu? Xabuireu. Ui, no gaire. Encara se'n recorda molt de la plaça Catalunya. Ha costat, això. Per cert, que aquí, amb els forasters, us hi deveu portar molt bé, No? Ara deien de Can Fanga, però vosaltres com els hi dieu, els forasters? Això com els de Can Fanga. De Can Fanga. Com? Per darrere enllà diem els de Can Pixa, Fanga. Ja els hi dic amb ells, i no s'enfaden, Ja diuen, ja el que tenim passa els que de us Can venen d'arreu del món. Sí. Mira, sisplau, Leo, parlo amb realització. Aquí tenim una botiga que és el racó de Rupit. Hi ha records, souvenirs, però hi ha una altra botiga que la tinc com molt endins d'aquest carrer, que es diu... A Calample. Aquesta és històrica, molt antiga. Del 1800, sí. Allà tenen de tot. Allà tenen de tot. És el Corte Inglés. A Calample hi trobareu més del que us imagineu. Doncs mira,
Què et sembla? Amb vers i tot, tu. Saps què seria interessant, Màrius? I ens preparem, si us sembla bé, per anar-hi després de la publicitat, que ara hi anirem. És una botiga que entres això, ja no diré aquesta marca de gran superfície, però entres en un món on hi pots trobar de tot. Un dia, a la matinada, van trucar a la persona que s'encarrega de la botiga per demanar-li un xumet, i també ven xumets, però ratafia, carquinyolis, caganers, de tot. Botons. De tot. Cremalleres, filos. Després hi entrem en directe, ja veureu que curiosa. Anem a la publicitat, tornem de seguida. Fins ara mateix. Estrella, Bé, heu vist la plaça, que la tinc plena de gent, falta un minut per un quart de 7 de la tarda. Jo vinc d'allà baix, aquest seria el carreró, que de fet és tan estret, el centre de Rupit, que ens ha obligat a deixar la unitat mòbil aquí. Aquest senyor que veieu gravant és en Valentí, que va fent aquell reportatge que abans ens ha dit que anava fent. I on volíem entrar, i on us volíem ensenyar, és aquesta botiga, que és històrica, Cal Ample. L'aparador, si us hi fixeu, ja ens diu moltes coses. Ple, molt ple, hi ha de tot, hi ha de tot. Entrem-hi? Estrella, bona tarda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, molt bé. Bé? Bé. Estàs en una botiga històrica, però, escolta, Cal Ample, i estàs molt estret aquí dins, no? Sí. Bueno, és una botiga que és molt antiga. És des de 1850 és botiga. I se'n diu el mot, se'n diu Cal Ample, perquè es veu que antigament hi havia un sastre. Un sastre, i es veu que tot ho feia ample. Tot ho feia ample, vull dir... I així es va quedar el mot. Des de 1850, després es va convertir en queviures, després de queviures ja ha passat a vendre una mica de tot. Mel, venem una mica de tot. Una mica de coses de perfumeria, pots trobar un clau, pots trobar unes espardenyes... És important que hi hagi un lloc on te puguis trobar un clau, en determinades hores, no? Sí, un clau, sí, o un xumet, o un biberon... Això que he dit allà a la plaça, un xumet te'l van demanar. Una pipa per una criatura i et van trucar a la nit. Necessito això. Com estaven a l'hostal, i a l'hostal el meu germà em va trucar a casa i em va dir, podries vendre'ls un xumet, perquè l'han perdut i no el troben, i el nen d'allò, dic, sí, vaig venir, vaig obrir i ja està. Anem a l'apartat caganers, perquè això és un dels èxits de la botiga, no? Bueno, perquè ara venen estrangers. Venen estrangers. I clar, a la Costa Brava els hi venen sevillanes, toros, i vam dir, això no pot ser. Nosaltres hem de mirar de tenir una cosa autèntica. Però tens el Putin allà. Sí, clar, al venir russos, doncs clar, ara tenim el Putin, l'Hollande, també els francesos, la Merkel, l'Obama, vull dir que tenim una mica, llavors un metge, un metge, una mestra... I després hi ha un advocat, que també tenim a l'aparador, tenim una mica de tot, I és veritat que tu ja has après rus i tot? Sí, és necessari per vendre el que sigui. Imita-la ella. Paraules que has après. Mira, jo els convido molt a la ratafia. La ratafia és un clàssic de la botiga, també? Sí, és el que més... La crema de ratafia i ratafia. Tu t'entren i ratafia al canto. Jo els hi poso, sí. Després ells agafen i ho proven i diuen, oxinkusna. Això vol dir, que bo que és això. Oxinkusna. I jo ja he pres que vol dir això, ja m'ho han dit les guies. Després els agrada molt la mel. La mel també, I mel de Rupit, que hi ha molts apicultors, per aquí a aquesta zona. I mel de Rupit. I la mel en diuen miot. I tu els dius, mira miot. Miot. I després quan el miot, en arej. Vol dir mel amb nous. Arej és nous. Sí. I després també les bruixes. Anem a les bruixes. Si aneu allà... És que clar, és que teniu tant per mirar aquí. Aneu a les zones bruixes. Ells en diuen Bemma. Bemma i després l'Ibov... Bemma és bruixa. Bemma és bruixa. Bueno, jo d'allò, perquè sents que ho diuen, no? I l'Ibov vol dir sort, és d'Aròbia, vol dir salut, i tot això. Vull dir... I per què tanta bruixa, Rupit? Perquè és un sitio de bandolers i bruixes. En bandoler Serrallonga diu que ja es vestia aquí a Cal Ample. Es venia a vestir aquí a Cal Ample. Sí, es venia a vestir aquí a Cal Ample. I després les bruixes, com ells tenien moltes ferides de guerra, doncs clar, les bruixes són les que sabien com curar, i curar les medicines, i fer les ungüents, per poder-los ajudar i tot això. I diuen que són de bona sort. De bona sort. I tu quants productes diries que hi ha aquí? Jo, no sé, no els he comptat mai, però hi podria més de 1.000 productes, no sé. Perquè tinc uns guants, no sé, uns mitjons, el que et dic, una aigua oxigenada,
Vull dir, o també tenim colacau, carquinyolis, vull dir, tenim una mica de tot, mongetes... Em sap greu per en Walter, perquè és el càmera, que s'està perdent ja per l'únic passadís que hi ha. Sí, no hi ha cap més passadís. És fàcil entrar, però costa sortir. Ara està passant per la zona que hi ha tots els elements... Els souvenirs. Clar, aquí vivim de la gent de fora. Els d'aquí també venen a comprar, però clar, són molt pocs. Després tenim sort del turisme que ve, que això ens ha ajudat a seguir mantenint la botiga i poder tenir-la com la tenim i això. I el que és maco és que sigui així vella. A mi m'agrada perquè té un gust, un olor, que hi ha gent que ha vingut i diu, encara fa la mateixa olor que quan jo era petit, i se'n recorden, Com olor d'antic. Sí, com un olor diferent. Jo ja no la percebo perquè, clar, fa tants anys que hi soc que ja no... Clar, formes part de la botiga. Clar. Escolta, i aquestes espardenyes per què? Ah, sí, mira, també en venem. I l'altre dia van venir uns nois, va ser molt bo, van venir uns nois de Miami, de Miami, sí, em van dir que ells parlaven espanyol, i em van dir, diu, nosaltres les venem, diu, són de Prada, diu, porta una mica de cunya, però així amb les vetes i tot, diu, i em fan pagar 200 euros. Però, diu, d'home no n'hi ha. Diu, i això seria fantàstic. Se les va provar, li vaig ensenyar com es col·locaven i tot. I va fer gràcia. I li va fer gràcia, i va dir que per allà a Miami voltaríem això. I li vaig dir que si necessitava, que jo me truqués, que els enviaria, Com en saps, de vendre? És a dir, això se'n va a Miami, que tenen unes de semblants a $200. Sí. Això no val $200, aquí quan valen unes espardenyes actualment? A 20 euros, ja les ven. Imagina't. Com això triomfet faràs d'or. Ojalà. No serà així, però bueno. Vull dir, la qüestió és que els agradin. Això aquí ho porta molt jovent. El jovent, el meu fill i això, a l'estiu ho porten per estar... Però clar, els hi va fer molta gràcia, molta. Estrella, moltes gràcies per ensenyar-me la botiga, deixar-nos entrar. Jo crec que anirà bé, això, perquè la gent li fa gràcia i després et vindrà a veure. Vas sortir per la tele? Sí. Hi ha les guels de Rupit, també? És una colleta que us trobeu aquí dins, ara que hi penso? Sí, jo sóc una mica engrescadora, una mica follonera del poble. Ets la follonera? Sí, una mica, sí. M'agrada una mica la virilla i això. I vam muntar amb aquests vols de Ryanair, doncs vam començar a fer viatgets. I el primer any érem 10, el segon érem 12, 14, i aquest any són 24. És a dir, cada any... i us dieu així, guels de Rupit? Guels de Rupit, sí. Sí, perquè el segon any que anàvem de viatge vam quedar bloquejades a Londres. Hi havíem d'estar per 3 dies i vam estar-hi 12. Quina sort. Sí, una sort, però se'ns van acabar els calés, se'ns van acabar tot, i de tot. I després vam haver de baixar com vam poder i de tot. És que ara em sembla recordar, això va ser un caos pel poble perquè els homes es van quedar sols. Clar, i després vam enganxar un cap de setmana. I nosaltres aquí, al cap de setmana, totes tenim negoci. Totes són de les fondes, de les botigues i tot. És a dir, els homes no tenien cuineres, per exemple, el personal de cuina, totes estàveu amb les guels de Rupit. Les guels vam quedar bloquejades a Londres. I ja vam dir que quan fes 10 anys, aquest any hi tornaríem. Quan fes el 10è aniversari, tornaríem a Londres. Perquè, clar, ens va anar molt bé. Bueno, ara, si ens quedem bloquejades, ja no hi haurà mai cap més problema. Per què? Perquè no, perquè llavors ens hi quedarem. Perquè patíem i tot funcionava igual, i tot la mar de bé, i sense cap problema. Passes patint i la vida són 4 dies. I tant, que sí. Digue'm la veritat, i marxo. Les guels deveu ser perilloses, no? Sí, i som de totes les edats, N'hi ha de 30, de 40, de 50 i pico, de 60 i pico, perquè, clar, per fer colla. Però quan arribem a una ciutat, jo, el que et dic dormir a Rupit. Allà s'ha de sortir, s'ha d'anar de marxa i s'ha d'aprofitar i veure la ciutat de dies i de nits, de tota manera. Et sembla? Digue-li que no. Me'n vaig a la plaça. Molt bé. Que igual allà a la plaça Màrius, no sé, ja m'ho diràs tu, Màrius, però hi tens alguna de les guels. Sí, ja les he vistes. Sí. Clar, perquè té la tele allà, que ara ens l'ha parat, oi? Sí, les he vistes. Doncs dispara amb les guels, perquè jo tinc una caminadeta que ja veuràs, faltarà respiració. Torno de seguida. Moltes són les nostres guels. Aquí tenim un munt de guels. Aquesta senyora i totes les seves guels és tot el contrari d'una paraula en ruta, que és flasca. Una flasca, que vindria a ser algú molt poc espavilat, és tot el contrari de la senyora que acabem de veure. Ara bé, jo voldria anar gairebé a una cosa màgica. Anem a veure aquí a la pissarra que Rupit, que té aquestes 5 lletretes, té les mateixes lletres que Pruit. Veus? La P, la R, amb un ordre diferent, diguem, i la I i la T. Això no passa enlloc més del món. Diguem, només passa aquí que 2 pobles tinguin les mateixes lletres. Ara, jo m'he buscat la vida per intentar veure si en podem agermanar algun altre. I en tinc un parell de parelles interessants. Per exemple, Orós
que és el Pallars Sobirà, es podria germanar amb Osor, que és de la Selva, que això ja està més a prop, i fins i tot Ulià, que és de la Cerdanya, es podria agermanar amb Alió. De tota manera, això sempre és complicat, Perdó, Perdó, he arribat. Ha anat molt bé, Les Guels. Zona Guels sou vosaltres, Zona Guels. Sí, bueno, jo l'any del volcà no hi era, però es van quedar 8 o 10 dies. Que les va tenir retingudes a Londres. El volcà. Anava a dir que a Londres no hi ha volcans. No, però no van poder volar. No van poder volar. A l'espai aeri. Sí que hi eres, aquesta sí que hi era. Vàries érem. I els homes anaven de cul, és veritat. Ui, sí, es reunien cada vespre. Com ho fem per treure les dones d'allà? I és veritat que vau tornar a França i us van fer una caravana per venir-vos a recollir. Sí, a buscar, sí, ens van portar entrepans, sí. Des d'aquell dia us estimen i us tracten com mai. Més, com sempre. Més. Que si va així, això. No, sí que és veritat, sí. Escolta'm una cosa, en aquests moments que jo marxo a fer una entrevista a l'altra banda, no cal que facis una classe magistral, que no ho veus, això. Jo, com que no hi eres, dic, calla, escriurem la pissarra, pim-pam. No, home, no, però... Sí, ha estat bé la classe? Sí, perfecte. Oh, però encara n'ha faltat una, Quina? Ha faltat un agermanament d'anagrames que si ho arriben a saber allà, amb Leganés, que és aquesta bonica ciutat al costat de Madrid, sabeu quines lletres té exactament? Quines? Les mateixes de Senegal. O sigui que podem agermanar, escolta, no Londres, no, podeu fer viatges molt més lluny encara. Molt bé, Màrius. Més paraules, ara sí, que ara tinc el micro i la gent de Rupit i Pruit, doncs. Ara ve l'estrella, calla. Acaba d'arribar l'estrella i la feliciten. Mireu aquí darrere, abraçades i tot, No. Ja t'he dit que era la follonera del poble, Ja, home, però... T'ha agradat això de la tele, que tornes, Ara t'han posat a primera I línia. tant, ja ho saps, ja t'he dit, si vols t'agafo el micro. Ja t'ho he dit. Vigila! Com ens ha posat totes les folloneres. Estrella. Veus, aquestes són les Guels, ja t'ho deia, veus? Estrella, no m'ha passat mai en 6 anys, però avui, ara et poses aquí, Màrius comenta paraules i tu poses el micro, senyora, per comentar paraules. Normalment és a l'altra mà. I tu et poses aquí entre aquestes... Jo em poso aquí al poble. Perfecte, jo faig de poble. Molt bé, exacte. Quan aneu a prendre copes, què aneu a fer? El toc. Fem el toc. Si no els hi acostes al micro... No, és que ella no els hi deixarà el micro. Ara. Les amigues de Barcelona la varen avisar, deixa parlar. Sí, una meva amiga em va dir que sobretot el presentador havia de parlar. Ja es veu que li has fet cas, ja. Sí. Està bé. Molt bé, què vol dir clavar un madero? Fot una estovada. Per dir una paraula lletja passes el micro a l'altre, No. A veure, clavar un madero. Un madero, dieu. Sí, ja està. Perfecte. No se'n surt ja. No és fàcil. Com ho dieu, això, a veure? No es diu gaire Madero. No es diu gaire, Màrius. No, però algú m'ho ha dit. Però s'entén o no? Què és el que li ha dit? S'entén. Tan estomacat. T'han fotut una bona d'allò. Jo abans, quan no hi eres, he dit una paraula que era tot el contrari d'ella. Una flasca, Però jo no ho he sabut definir bé. Què seria una flasca? A veure, va, una flasca, una... Fleuma. Una fleuma. Una bleda. Una bleda assolellada. Sí. I al contrari, algú molt espavilada, com seria? Eixerida. Està bé, no busco cap paraula, era per si m'entreien alguna de sota d'això, no? No, eixerida, diem. Assuara. Assuara sí que ens sona, l'hem trobat alguna vegada. Però molt en el passat o fa una estona? No, fa una estona. O sigui, a Suara l'Espartac era amb l'estrella. I ara també. No, ara no. Ara, sí. Ara, bueno, sí. Perdoneu un moment, perquè m'han dit que teniu un jutge aquí. Un jutge. Compte que no sigui en jutge Vidal, Sí, soc jutge. Però tu quants anys tens? Perdona, 44. 44. Normalment els jutges jo els faig més grans, no? Sí. Tu ets molt jove. Bueno, es pot dir que sí. Quants anys fa aquest jutge? Uns 12, 14 anys el fer. Puc fer una pregunta? Sí. En el teu temps lliure has intentat fer mai cap constitució d'alguna cosa? No. Això no, No, perquè si no entraríem en peligro, Per saber. Però si convingués també en faríem, Què està passant? Perdó, se'ns ha descobert la trampa. Només han faltat 2 segons perquè tinguéssim un accident aquí, És un jutge, però no com els que t'imagines. No, explica'ns-ho. Bé, sóc un jutge de vaques.
Un jutge de vaques. Ara ho he entès! Pensa que això passa la vaca per darrere, no? Però, escolta, a tot Espanya n'hi ha 17 de jutges de vaques. Sí, uns 14 d'espanyols i 3 ja han entrat un de quart, que som 4 aquí a Catalunya. Jordi, li podem posar un micro i la vaca que ens ha passat, que una miqueta més ens mata, perquè no ens hem d'amagar. A la vaca no li poseu un micro, Jordi, sisplau, i entrevistarem el jutge que rep aquest aplaudiment. Mentre el que intentarem és que en Jordi, és que no t'ho perdis, la imatge que estem vivint ara mateix, per això estic com despistat, tinc la vaca aquí darrere. Sí, ja t'he vist. Sabeu qui està aguantant la vaca? L'alcalde de Rupit. Sí, sisplau. Veus? Jordi, tira't una miqueta cap allà. Perquè la vaca s'ha com posat molt nerviosa. Alcalde, Sebastià, pots entrar a la vaca tu, sisplau? És que això no estava previst, ja ho saps, volíem fer un joc aquí, però està nerviosa. Alerta ara, perquè el moment és d'atenció. És d'atenció més que res, perquè ja han vist que hi havia nervi. Veus? Els llums l'estan... Jordi, explica'm una miqueta, això. Tu, per exemple, clar, aquí hi haurà moviments, companys? El públic, sisplau, el públic, enretireu-vos una miqueta. Exacte. En Sebastià l'aguanta. En Sebastià, Jordi, és ton pare. És el meu pare, sí. Explica'm això de jutge. Com pots arribar a ser jutge de vaques? I què fa un jutge mirant vaques? A veure, jo sempre dic que a part de ser pagès, doncs també t'has de buscar altres aficions, i ja que l'afició principal són, en aquest cas, una granja de vaques que tenim nosaltres, doncs buscar un extra, doncs per, no diré per què no, per marxar algun cap de setmana i per veure altres cultures, altres granges, altres regions, etc. Doncs la veritat és que és molt agradable i a part és una cosa que es porta dintre ja que tinc aquesta afició per lo que és la morfologia de les vaques. Tu abans em deies, això de ser jutge és un xollo. Que de vegades arribes a uns hotels que no et haguessis imaginat mai que hi cauries. He anat, a part que també voltes, tot el que és el nord d'Espanya s'hi va molt perquè hi ha molta afició i està molt pagat, el que és els concursos ajuden molt. Ja sabem a vegades que hi ha petites diferències, aquí a Catalunya no tant, als pagesos passa igual. I la veritat és que allà se'n fan molts de concursos. I després, clar, eres el senyor juez. I jo que penso, bueno, continuo sent en Jordi, però... I com vesteixes? I com vesteixes? Després traje i corbata, Ah, sí? Has d'anar així? Sí, i trajadito. Ah, sí? Carai. A vegades me la poso una mica informal, que també m'han avisat alguna vegada, però jo porto el que s'ha de portar, americana, i la corbata posada malament, però jo el porto. Però la portes. Jo la porto, sí. A veure, més coses. Per arribar a ser jutge s'ha hagut de fer unes petites d'allò. Abans presentem-la, perquè la tenim aquí, que ton pare, gràcies Sebastià, perquè l'estàs aguantant, i això no estava previst, però sembla que s'ha relaxat una miqueta. Com es diu? A veure, totes les vaques que neixen a la meva explotació, o a la nostra explotació, vaja, es diuen Pinós, perquè a casa meva és el Pinós. Sant Pinós. Un nom que m'invento jo, que a vegades estic una mica il·luminat, com podreu veure com es diu aquesta, i el nom, en aquest cas, del pare, del semen que ha estat inseminada la seva mare. Com? O sigui, a casa fem tot per inseminació artificial, perquè així millores molt més ràpidament la genètica. I escolleixes toros que millorin més una cosa, toros, el semen del toro que millora més una cosa, més una altra. Aquesta tenia un pare... Déu-n'hi-do, el nom... Un pare que prometia, Aquest, el seu pare és canadenc. O sigui, és un toro canadenc d'origen francès, i aquesta concretament es diu Pinós Malicieux, perquè és el nom del seu pare, Malicieux, i després li vaig ficar, és que ara no em recordaré... Malicieux seria tot el contrari de Bonifàcia, diguem. Perdona, Màrius, però si no pregunto pel nom, Nom, cognom, i espera que ve la matrícula, 1873, que és l'any? No, això és el nom, és el número que a casa tractem i coneixem totes les vaques. O sigui, jo no me'n recordo de cada nom de cada vaca. Quantes en tens? Ara n'hi ha unes 200 de munyir, 50 que estan a punt de parir, que en aquestes no s'estan munyint, que en aquest cas aquesta és, que se'n diuen les vaques eixutes, i després entre petites i grans hi deuen haver unes 480 animals. Aquesta és una vaca eixuta? Aquesta és una vaca eixuta. I quan diem eixuta, què vol dir? Sí que a vegades també ens hem trobat com a petita anècdota, són les úniques que surten a l'exterior, que se'n van pel prat i corren i d'allò. I a casa venen moltes visites. I una vegada parlant de les vaques eixutes, que si quan les deixem eixugar se'n van a fora al prat, que si i aquell dia feia un sol i teníem una visita devien haver-hi 50-60 persones que no eren del gremi, que no eren de... I anar parlant que si les vaques eixutes aquí, que si les vaques eixutes allà, vaig comentar altres coses i quan ja gairebé s'acabava la visita, em diuen, escolti, una pregunta, diu,
quan no fa sol, com s'ho fan per deixar eixugar les vaques? Clar. És anècdotes, doncs, que... Està bé. La qüestió és que és el Braguer que està eixut. Per tant, ara que tinc una càmera que m'ensenyava el Braguer, per veure que una vaca és una autèntica campiona, com no seria el cas d'aquesta, que em deies que de campiona ara no podria ser... No, m'acosto una mica o... Pots acostar. Sí, toca-la. Tu remena. Nosaltres amb en Màrius ens quedem aquí. A mi m'han dit que no ataqui gaire el sector femení. Sí. Que no ataquis? De bon rotllo, les vaques sempre s'han de comprar una mica amb les dones. De bon rotllo, sempre. No ens emmerdem, això. No ens emmerdem. Quin jardí que ens fotrem, ara. Sí, però digues. A veure, una vaca... Ara una classe magistral. Una vaca, i ara els agradaran les coses que diré. Una vaca ha de ser femenina, les dones guapes han de ser femenines. Una vaca ha de ser fina, ha de ser les potes una miqueta fines, no poden ser unes potes gaire bastes, unes potes gruixudes. Les dones també hi ha de tot tipus, però han de ser finetes. Així és el que vaig comparant. Després també el Braguer, el que és el Braguer, que és les mamelles, els pits, com vulguis, a pagès es diu Braguer, no pot passar mai del que és el genoll de darrere de les vaques. Anem-hi. Posa't aquí. I sempre faig la conya, alguna vegada que diuen, alguna noia em diu, i per què no? Dic, que no queda bé les dones que els hi pengen els pits aquí baix? Això és igual. Tot i que amb les dones tenen sostens que fan virgueries, les vaques no. Per això no pot passar mai del que és aquesta profunditat d'aquí. O sigui, el Braguer ha de ser arrapat. I la vena és molt important. Sí, o sigui, ara aquesta vaca tampoc està preparada com per anar a un concurs. Una porta masses quilos de carn a sobre, està massa grassa. Una dona no anirà, una miss no sortirà grassa. Jo crec que t'estàs emmerdant amb el tema d'anar-ho comparant. No, al tanto. Dedica't a lo teu i deixa estar les dones. Jo estic dient com a show, és un show que es fa. Com pot ser Miss, doncs és un show que es fa amb les vaques. Han d'estar al punt, han d'estar amb tota la perfecció. Les venes, per exemple, això ara s'esquila, es passa a la màquina, però es fa al zero, que el Braguer queda rosat, la textura del Braguer queda més vibrant, queda més... I tot el que és aquesta vena d'aquí, això és la vena de sang. Això és una vena, i de sang, o sigui, és una vena gruixuda de sang. Perquè també hi ha gent... Però que no són de sang, totes les venes. No, però pregunto. Sí, en aquest cas sí. Però el que volia dir, al Braguer hi ha llet. Però la vena que va al Braguer, que és allà on s'elabora la llet, perquè hi ha gent que diu la llet on s'elabora. Perdona, Jordi, baixa un moment. Tu has vist aquesta vena? Doncs si la veiessis en producció, encara és el doble del que és ara. Impressió. Toca la vena. Jo ara mateix et convido a que la toquis tu. No passa res si toco la vena? La vena... La vena és tot això, clar, és que dic perquè els espectadors vegin el que nosaltres... Exacte. I repeteixo, un cop esquilada encara marca més del que marca ara. Una cosa, Jordi. Si jo em fixo en aquesta part d'aquí, enfonsada, diguéssim, no s'emprenyarà, oi? No. No s'emprenyarà, no. Aquesta part enfonsada d'aquí, això que per mi és, digue-li, lleig, no és gens lleig, això, Per mi ara és lleig, entre cometes, perquè està massa grassa. Encara hauria de demostrar-ho. És a dir, això marca que està massa grassa. Sí, això són el que és l'estructura de la vaca, que això es parla molt en concursos. En castellà no lo tengo que decir, però és l'estructura igual. Són aquests 4 ossos. Sempre aquest ha d'estar, els isquions han d'estar més alts, els isquions, perdona, més baixos que els ilions. I això és l'estructura de la vaca, conjuntament amb la línia dorsolumbar, és el que aguanta tot el xassis de la vaca, diríem. I les ungles, què? Les ungles han de tenir el que és l'angle podal, diríem. Les vaques també s'arreglen 2 cops l'any, se'ls arregla els peus, per donar-los la forma de caminar bé. Ha fet un atxabuiro, aquesta vaca? A mi m'ha espantat, A mi també, però... Sembla que no s'ha vist per la tele, però jo aquell vot l'he fet, Has tingut un vot, Un altre tema, perdoneu. La mirada. La mirada també és important. De cara a concurs, repeteixo, han de ser vaques que estiguin alertes, que estiguin espavilades o que estiguin, diguin com vulguis, assorides o que estiguin... que denotin una alegria. Hi ha moltes coses, el que seria entrar en molts detalls. Sebastià, el dia que et van dir que el teu fill seria jutge? Bé, no vaig pensar-me que no arribaria mai, però sí, ho va ser. Et vas pensar que no arribaria mai, això? I mira aquí el tens, Li va costar arribar, Però ara ho porta bé, es defensa bastant bé, Sí, molt bé, molt bé.
Et veig aquí molt tranquil·let i Sí. dius, no em preguntis més del compte, però m'has dit, vigila'l perquè s'enrotlla molt. Sí. Però parla bé. Bé, doncs ja n'hi ha suficient. Ja és suficient, tu. Què més? Explica més coses, que ho trobo molt interessant. Les costelles... Estic impressionat, amb l'avena. Jo encara estic amb l'avena. Tu encara estàs amb l'avena, Jo estic mirant l'avena. I mira la vena del braguer. Tot això són venes. Tot això són venes. O sigui, com més, inclús quan se'ls esquila les potes, les cames, al pelar-les, tot això també són venes. Tot això assenyala feminitat. Jordi, jo també en tinc, també és necessari, per exemple, que els hi posis parquet de goma? Veig que te n'has assabentat. A la meva granja tenim un parquet de goma, tot el que elles trepitgen, com que és Portland, clar, aquesta vaca ara deu fer uns 850 quilos o així. És molts quilos que han de suportar les cames. Doncs van posar tot el que és la superfície que caminen elles a dintre la granja i un parquet de goma, que en riuten del millor parquet que podeu posar a qualsevol... Però espera't, que també escolten Catalunya Música i RAC 105. Ah, sí? Sí, home. Per animar-nos nosaltres i de pas, si s'animen elles, millor. I resolen l'Enigmàrius, també? No arriben a tant. Fes-los escoltar la Terribas. Fes-los escoltar la Terribas. Molt bé. Escolta, doncs moltíssimes gràcies, Sebastià. Jo me l'enduria, però us l'emporteu cap allà, perquè està com molt nerviosa, no? Sí, fa un ratet que està aquí i es van posant nervioses. Jordi, ens ha quedat alguna cosa al tinter que dius, mira, no m'ha preguntat això i justament aquesta és una la pregunta de la tarda. Per exemple, per dir. Sabia que sortiria. No, ho sabia. No està preparada aquesta vaca, torno a repetir, un cop esquilada, ressaltes tot el que és que convé. Per exemple, el que és les costelles, han de marcar molt les costelles. Doncs quan esquiles, fas una part a contrapèl i una part a repèl. D'aquesta manera dones volum on interessa marcar la costella. Jo tinc una pregunta. Tu menges entrecots? Oh, i tant. T'agrada la carn de vaca? I amb aquesta passió que parles de l'animal, com no tens un xoc? Una cosa no treu l'altra. Una cosa no treu l'altra. Això és el que volia saber. Sebastià, me la deixes agafar? Mira, ara em faré el xulo, però expliquem-ho bé, Jordi. És que m'agradaria treure'l a mi, perquè abans a la tarda l'he entrat jo aquí dins. Sí. La força que tenen amb el cap, poca conya, que és perillosa. És molt bèstia. A part de pesar 850 quilos, es diu que amb el coll poden fer unes 7 vegades la força o el seu pes multiplicat per 7. Imagina't. De força. És a dir, fa il·lusió agafar-la, eh? Sí. A veure, aquesta vaca ha anat a diversos concursos, però per ensenyar una vaca a estar així quieta, a quadrar-se amb els peus, a caminar amb el cap dret i caminar molt a poc, tornem amb els concursos de les Miss, que caminen, allò ho trobo una mica exagerat, però les vaques és igual. Doncs això porta de seguida un mes i mig o 2 de preparació. Possiblement és un dels moments de més risc que he viscut el divendres en aquestes 6 temporades, però ara intentaré... Intenta-la girar mica. Amb elegància. Tu al cap final. Acaba de dir que no. Intentaré treure't de la plaça i de bon rotllo. Val? Et fa res? Doncs vinga, anem caminant cap allà. Molt bé. Màrius, tu mateix. Màrius, molt bé. Apa, ja tornareu. Val, veniu perquè... Jo volia preguntar aquí, mentre estàvem parlant aquí de la vaca, la zona Gels anava fent uns gestos que vosaltres hi aniríeu a fer una tria de jutge amb toros? Home, si convinguessi, però que estessin bons, Els toros? Els toros. Però què és el que no us agradava que fèieu així? Home, que ens ha comprat molt les dones amb la vaca. Però és que és això. És això, vull dir, és això. Ells és a l'antiguitat i nosaltres som ara. L'hem liat, no, Màrius? L'hem liat, no, amb el tema de la comparació, no? El tema de comparació. O sigui, vosaltres sou ara i això és l'antiguitat. Però la vaca és ara, també. És ara, ja, però bueno, per nosaltres les pits i tot això ara també s'ha ficat de moda i tot. Clar, el Verguer, ha parlat del Verguer i tot això. Oh, però en té, la vaca en té de Verguer, està bé. Sí, bueno, nosaltres també, Això em anava a dir, vull dir... És que també tenim els nostres... la moda de ser grossos i aquestes coses, clar, el Wonderbra, tot això... El Wonderbra? Clar. També en tens a la teva botiga, de Wonderbra? No, però sostén-s'hi. Sostén-s'hi. Jo ho anava a deixar aquí. He de marxar 2 segons i tu t'has de posar no fer paraules, sinó parlar de sostens tu mateix. Però aquest no era el plan. Màrius Serra,
Xavi, jo crec que comencem molt bé la setmana, eh? Déu-n'hi-do, això promet força. Ho veurem, perquè demà hi tornarem a ser. Espera't a demà. Molt bé, doncs que vagi molt bé. Adéu, Rupit. Fins ara. Adéu.